La data d'avui, si féssim una fotografia avui, hi ha unes 42 famílies que han fet aquesta sol·licitud. Ara aquestes sol·licituds s'estan revisant per part de funcionaris que compleixin els requisits. Els requisits són molt senzills, són un padronament, una declaració jurada que diu que declari que els membres que diu que té, i confiant que a setembre se puguin pagar les primeres ajudes en caràcter retroactiu des de març.